Thank you so much. I don't know. Moltíssimes gràcies, espero que se'm senti bé. No sé si és millor que m'assegui o que em mantingui de peu. Molt bé, doncs en primer lloc, moltíssimes gràcies. I també m'agradaria disculpar-me per no poder parlar en català ni en castellà. Podria parlar en italià, però em sembla que serà millor provar-ho directament en anglès i a veure què passa. Dir que per mi és un plaer i un honor ser aquí i també m'agradaria traslladar el meu agraïment a l'organització d'en Guillem, concretament per l'oportunitat que em donen de ser aquí amb vosaltres en un indret tan meravellós, fantàstic. Sens dubte tenim per davant una oportunitat enorme. Com han dit els ponents que m'han precedit en l'ús de la paraula, quan pensem en les oportunitats, doncs un cop més és bàsic pensar en oportunitats. Sí. Avui us parlaré del projecte, com ens comentava en Guillem de FAC, i m'agradaria referir-me a la manera com el projecte ha estat dissenyat i donar-vos informació també sobre el punt de partida d'aquest projecte. Com en Guillem us ha anticipat, jo soc professora en pedagogia experimental i educació museística a la Universitat de Mòdena i també dirigeixo un centre de recerca anomenat Interlac. Aquest centre de recerca té per objectiu la promoció de diferents temàtiques i promou diferents recerques en diferents disciplines i estudis, especialment en l'àmbit de la digitalització i l'educació. Tenim la perspectiva, al centre de recerca, que treballem amb temàtiques que promouen un desenvolupament horitzontal de les capacitats, quelcom bàsic si pensem en el paper que el llegat històric i cultural té en la promoció del desenvolupament, del benestar i de les capacitats culturals, així com de la participació cultural de la ciutadania. Hem participat en diferents projectes d'àmbit nacional i internacional. El centre que jo dirigeixo és un centre internacional per definició. En aquesta diapositiva il·lustrem els membres de la Junta Científica, composada per col·legues d'àmbit europeu, alguns aquí presents a la sala, entre nosaltres, de l'àmbit europeu, dèiem, també participen a la Junta, doncs, col·legues dels Estats Units, del Museu del Metropolitan de Nova York o de la National Gallery de Washington. I col·legues d'altres organismes d'arreu del món. Quin és el punt de partida d'aquest projecte? Doncs bé, sabem que els indrets de promoció de la cultura poden ser agents de canvi social. I, de fet, els projectes que s'han presentat aquest matí són una prova clara del que he dit. Els museus promouen activitats d'impacte social. D'això no hem de tenir cap dubte. D'altra banda, dic que el diàleg intercultural amb la participació de diferents categories socials als museus és un altre tema fonamental que contribueix al desenvolupament d'una nova memòria compartida, que no deixa de ser aquest, la construcció de memòria col·lectiva, un dels objectius del projecte que presento. D'altra banda, els museus poden també contribuir a la construcció d'un sentiment de pertinença entre persones, entre visitants, que, sens dubte, és fonamental per a promoure una ciutadania activa. Abans he fet referència també a la promoció del desenvolupament d'habilitats horitzontals, tot en el marc de les polítiques de promoció de la democràcia i de la participació. Es tracta de temàtiques que estan íntimament relacionades amb les capacitats digitals, perquè les capacitats digitals i el llegat històric i cultural
poden semblar que són dos mons separats. Ara bé, en realitat estan interrelacionats. I per què ho dic? Ho dic perquè, de fet, en el marc del projecte ho estem intentant. Estem intentant donar suport al desenvolupament, a l'establiment d'eines de capacitació digital a través de la contemplació de l'art i de la cultura. Hi ha una altra qüestió important, és a dir, el donar suport al desenvolupament de capacitats digitals per a la promoció de la ciutadania activa és fonamental. Durant la pandèmia per Covid-19, tots i totes hem vist com n'és de difícil, en determinades circumstàncies, formar part de manera activa a la societat quan no podem utilitzar o quan no podem sortir al carrer. Imagineu-vos com hauria estat si no haguéssim pogut utilitzar dispositius digitals que ens posen en connexió, no? Que ens permeten interactuar amb altres persones. Hi ha molta literatura en matèria del vincle entre aquests dos mons, que semblen mons separats però que no ho són, el museu i l'àmbit digital. Aleshores, en el marc d'aquest projecte ens vam dir cal establir sistemes educatius basats en aquesta realitat, aquest vincle entre el món museístic i el món digital. El primer dels objectius del projecte que presento és obrir una reflexió sobre com promoure les 4 C's, el pensament crític, la col·laboració, etc., que poden veure's molt beneficiats de la participació en projectes museístics i d'herència cultural. I també ens van plantejar la importància de demostrar que en el marc de la promoció de les capacitats horitzontals, millorem el benestar humà. I a què ens referim quan diem benestar? Doncs definim benestar com ciutadans actius, responsables, connectats, resilients, respectuosos, respectats i conscients. És a dir, el concepte de benestar és molt ampli. Tenim una interpretació molt, molt àmplia del concepte de benestar. El benestar, des del nostre punt de vista, de fet, inclou la possibilitat de participar en les comunitats de referència d'aquest tracte. Per tant, hem de treballar per un enfocament basat o centrat en les persones que beneficiï tots els nivells de la societat i això genera cohesió social i, per tant, creixement econòmic. D'altra banda, també diem que el desenvolupament social pot traduir-se en desenvolupament econòmic i això és un altre aspecte a prendre en consideració i que nosaltres tenim molt en compte, tant des del punt de vista de centre de recerca com des de l'òptica de la gestió del projecte, oi? Altres aspectes que cal destacar tenen a veure amb l'Agenda 2030 d'Objectius de Desenvolupament Sostenible. Com sabeu perfectament i segur que n'heu sentit a parlar en un fotimer de vegades, hi ha dos objectius dins del marc de l'Agenda 2030, el 4, sobre educació, i el 3, que són especialment rellevants en el marc d'aquest projecte. Concretament, l'objectiu número 3 dels ODS, on es parla de la salut i el benestar, i l'objectiu és la promoció del benestar i la salut mental. L'ODS 3 hi fa especial èmfasi, i posa especial èmfasi. Aleshores, la idea de centrar-nos en la importància del benestar mental, de la salut mental i el paper que juga la cultura en l'assoliment d'aquest ODS número 3, doncs també ha sigut un element clau del projecte i li hem parat tota l'atenció que mereix. El pla de treball de la Unió Europea per a la Cultura 2022 també posa de manifest els mateixos aspectes que hem mencionat i en el marc d'aquest projecte de la Unió Europea hi ha un interès especial en el concepte de participació per la plena ciutadania. És evident que les persones amb discapacitat, la comunitat LGBTI+, les persones d'ingressos baixos, les minories ètniques, s'enfronten a
limitacions pel que fa a la participació cultural i les desigualtats també tenen un impacte negatiu en els nivells de participació pública. Per tant, el nostre paper en tant que membres de la comunitat acadèmica i en tant que ciutadans és contribuir a la creació d'equips heterogenis per tal d'abordar aquestes temàtiques des d'òptiques el més plural possibles. En aquesta diapositiva hi hem inclòs una definició sobre a què ens referim des del projecte quan parlem de benestar emocional o mental. Com podem veure en aquesta diapositiva, i de fet aquesta definició és la definició que volem donar-nos, doncs el benestar mental és un estat dinàmic en el qual l'individu és capaç d'assolir el seu potencial de manera creativa, construir relacions sòlides i positives amb la resta de la societat i aportar, contribuir a les seves societats. Com podem constatar, doncs, hi ha diferents carpetes en aquesta definició a què hem de parar atenció. Jo sempre faig referència a la participació ciutadana. És una referència que, de fet, ja ve de l'any 1969, la participació ciutadana, i cal destacar que hi ha una connexió visual, inclús, entre la manera com podem atraure la participació ciutadana envers temàtiques socials i el nivell de control de la participació. I, de fet, la ràtio és tan positiva que sempre ho hem de tenir en ment. Un cop més, aquesta correlació, oi, entre participació ciutadana i bons resultats a nivell social, doncs és un altre aspecte que hem tingut molt, molt en compte. Hi ha tot tipus de qüestions que també caldria destacar. Ara m'agradaria centrar-me en les debilitats de la legislació en matèria de salut i participació cultural en relació als temes anteriors. El fet que el programa Art per la Salut i el Benestar són sovint temporals. Hi ha moltes iniciatives, però no són, diguem-ne, o no composen un enfocament sistemàtic sobre com implementar aquesta tipologia de programes. A nivell europeu, pel que he sentit aquest matí aquí a la sala, sembla que sí, que a nivell europeu hi ha un enfocament cohesionat. Després hi ha el tema de la difusió de les experiències museístiques per la promoció de la salut i del benestar, que no és un model uniforme. Cal, doncs, promoure associacions eficaces entre institucions. El nostre projecte, de què tracta? Doncs bé, el nostre projecte té per objectiu donar suport, donar escalf a aquests pilars, no? La col·laboració entre l'art i la salut. Tot per al benestar. Volem donar suport a aquests partenariats entre les institucions d'educació superior, les institucions sanitàries, sociosanitàries i els centres museístics i d'herència cultural. A continuació, m'agradaria referir-me a l'origen del projecte. Quin ha estat el camí que hem seguit per tal d'implementar el projecte? El projecte es va originar a través d'un acord bilateral l'any 2017 o 2018 entre la Universitat de Roma Trebbore, on jo treballava en aquella època, i el University College de Londres. He de dir que la idea original ve precisament d'aquesta aliança entre Roma Trebbore i el University College de Londres. Jo penso que molts i moltes de vosaltres coneixeu a la persona que va començar a liderar aquest projecte. És la persona que va posar sobre la taula la qüestió de l'art en la salut al Regne Unit, que després es va difondre arreu del món. Doncs a la llum d'aquest primer projecte en vam generar un segon, que es desprèn del primer, un projecte universitari amb la participació de 7 diferents departaments, entre enginyeria, arquitectura, l'economia, l'art, la literatura i l'educació, entre altres, i després hi vam insertar aquest projecte europeu, el projecte europeu que presentem avui i en el qual l'Institut Català de la Salut ha tingut una plena participació
Doncs es basa en una associació liderada per la Universitat de Modena, Reggio Emilia, que jo represento, el projecte Cultura, i veig aquí el nostre col·lega de l'organització ZMA, que és una empresa molt i molt important que treballa prestant serveis museístics a Roma. És a dir, ells presten serveis als museus i són, estem parlant d'una xarxa de museus molt gran a Roma, més de 100, si no m'equivoco. Aleshores també tenim la UOC, no, la Universitat, la UNAM, perdó, i Covadonga, també. Covadonga està aquí, que és la responsable de la unitat a Madrid. Després hi tenim la UOC, l'Antonio Morera Teixeira també està aquí, de la UOC, i ell és el responsable de la unitat de Portugal. Ascoli, Ayadora, Arnodotti, també la tenim aquí. Interalia, Rebeca, no la veig, però la Rebeca també és per aquí. Interalia és una organització sense ànim de lucre basada a Grècia, a Atenes, i ells treballen amb el tema de la integració de migrants. També tenim l'ICS, que l'Institut Català de la Salut, que coordina i que també està aquí present. Molt bé, com podeu observar, també el partenariat que ha de tractar diferents objectius. Especialment ha de tractar objectius que doncs tractin diferents tipus d'objectius per tal de cobrir diferents àrees temàtiques i diferents problemes. Ja sé que em queda poc temps i acabaré la meva presentació, però a veure, seré molt breu, eh? Aquí teniu els objectius principals del projecte, que de fet es relacionen amb la idea d'utilitzar els museus i els objectes museístics i les eines per a la inclusió. Des de diferents punts de vista, com segurament ja haureu tots i totes entès. En aquesta diapositiva teniu la presentació dels nostres resultats del projecte. El primer resultat del projecte ha estat adreçat a tenir un reconeixement d'aquesta situació arreu d'Europa en relació a l'utilització dels museus com a entitats inclusives. I a partir d'aquests primers resultats que hem desenvolupat, que hem utilitzat per desenvolupar nous projectes pilot dirigits a diferents usuaris, educadors museístics, educadors en general i també personal mèdic, evidentment, i en particular les persones que donen cures, és a dir, totes aquelles persones implicades en la cura de les persones amb diferents tipus de dificultats. I també ens concentrem en el lliurament, que això implica la inclusió digital, el desenvolupament també que es concentra en el desenvolupament de competències bàsiques amb els museus i també la inclusió dels museus, als museus de persones amb diferents tipus de dificultats. La quarta secció dels resultats és el desenvolupament de noves eines d'avaluació. La qüestió de l'avaluació és una cosa que veritablement ens preocupa i en la qual ens hem concentrat, perquè l'avaluació significa que ens hem de tenir mesures de l'impacte de les nostres accions. I això per nosaltres és fonamental. Hem desenvolupat diferents metodologies per desenvolupar el projecte, diferents metodologies, com dic, tenim el disseny, la implementació i l'avaluació, l'abordatge A, B, C, D, és a dir, l'arrelament que tenim en la comunitat que dona suport a totes aquestes accions, que utilitzen aquestes eines i que fan que la comunitat millori mitjançant l'utilització d'aquestes eines. Seré molt breu i molt ràpida pel que fa als resultats. La presentació la teniu a l'abast, és a dir, que podeu accedir a l'enllaç i llegir la presentació i els seus resultats tranquil·lament a partir dels resultats del primer projecte que ja hem dut a terme.
Hem desenvolupat també un manual sobre l'utilització de la tecnologia per a activitats educatives inclusives en el context museístic. Nosaltres considerem que aquests resultats són molt i molt rellevants, molt i molt importants per la connexió. La connexió amb ciutadans actius, capaços de desenvolupar les seves capacitats digitals i utilitzar les capacitats digitals per ser encara més actius com a ciutadans. És a dir, que és un abordatge recíproc, és un cercle virtuós de l'utilització de la tecnologia. L'utilització tecnològica millora el benestar als museus. Aquesta és la pregunta bàsica de la recerca i tenim també tenir un informe pel que fa als resultats que hem obtingut. I ara, una visió general molt breu. Hem identificat i gestionat diferents clústers de tecnologia utilitzades als museus amb diferents tipus d'objectius, Hem seleccionat alguns, la realitat augmentada en particular, la realitat virtual i algunes tecnologies que donen suport a l'estudi de les emocions dels visitants i hem arribat a algunes conclusions. Si em doneu 2 minuts, acabaré. A veure, la tecnologia de la informació i de la comunicació cada vegada s'adopta més en els contextos museístics per millorar l'experiència general dels visitants, per implicar-los emocionalment. És una cosa que veritablement volem aconseguir per desenvolupar nous coneixements i també capacitats que siguin essencials per a la ciutadania activa. Encara que aquests objectius estiguin ben alineats amb la definició de benestar adoptada pel nostre projecte, és a dir, el projecte de memòria inclusiva, existeix una bretxa a la literatura pel que fa a l'utilització de la tecnologia de la informació i la comunicació als museus per assolir aquests objectius. Aquesta és la clau. Existeixen moltes àrees diferents, molts àmbits diferents en molts diferents museus que estan experimentant aquesta utilització de la tecnologia, però no aconsegueixen mesurar l'impacte de l'utilització d'aquestes tecnologies. Existeix una manca d'identificació amb els indicadors claus que són necessaris per tal d'entendre cap a on ens dirigim i què és el que estem fent. Si volem saber si som eficaços, si som efectius o no. Existeix un ampli camp molt potencial aquí i existeixen diferents tipus de tecnologia que s'utilitzen, però les hem d'estudiar, hem de fer recerca per tal d'identificar aquelles tecnologies que siguin més útils en comparació a d'altres. Jo sempre dic una cosa. Necessitem tenir una utilització crítica de la tecnologia per tal de ser eficaços, per tal de tenir èxit a cada àmbit de la nostra actuació a la societat on utilitzem la tecnologia. És a dir, a les nostres vides quotidianes també. Moltíssimes gràcies a totes i a tots per la vostra atenció. I ara us passaré la meva presentació i si teniu qualsevol pregunta o dubte o curiositat, estaré encantada de que em contacteu. I també podeu visitar la nostra web, el nostre projecte, el projecte de memòria inclusiva, té una web on podreu obtenir més informació. Gràcies.